La majoria de gent no sap com funcionen de debò les bicicletes. Hem modificat aquesta bicicleta per demostrar-ho. Perfectly done. Quan vas en bicicleta i vols girar a l'esquerra, la majoria de gent s'imagina que només cal girar el manillar cap a l'esquerra. Aquesta és una bicicleta per comprovar si això és cert. I l'ha fet Enric, que té un controlador de ràdio que li permet bloquejar la direcció cap a un costat o l'altre. El que farà és que mentre soc a la bici triarà si puc girar cap a l'esquerra o cap a la dreta. Vinga, som-hi! Poso la palanca cap a l'esquerra. Surt el passador. Com pots veure, encara pots fer-la girar sense ell. Ara li poso de nou. I es bloqueja. Aquest LED t'indica cap a on has de girar. Si intento girar a la dreta, no puc. I si intento girar a l'esquerra, Pots. puc. La pregunta és, puc realitzar amb èxit aquest gir a l'esquerra? Ho intentem? No em dirà si és a l'esquerra o a la dreta, que he de mirar el LED per saber cap on puc tombar. Avisa'm quan estigui preparat. Ara! Op! No! No! Això volia ser un gir a la dreta, però, renoi, és impossible. Esquerra. Ei! Dreta. Bé. Oh! Dreta, dreta, dreta. Déu meu. Si t'hi fixes, veuràs el problema. Aquí estic intentant girar a la dreta, però virar així em desequilibra. Si puges aquesta bici t'adonaràs que és impossible girar a l'esquerra sense virar primer cap a la dreta i també tombar a la dreta sense virar primer cap a l'esquerra. Impossible! Hom creu que fas girar una bicicleta només apuntant el manillar en la direcció que vols anar, perquè així és com es condueixen els cotxes. Apuntes les rodes en una direcció i el cotxe va cap allà. Però la diferència amb una bici és que la virada no afecta només la direcció cap on vas, sinó també l'equilibri. Imagina't que vols girar a la dreta. Per tant, mous el manillar cap a la dreta. El que has fet és descentrar un pèl la bici. Si t'inclines cap a l'esquerra, el terra fa una força contra la bicicleta cap a l'esquerra, així que l'única manera de no caure és virar cap a l'esquerra. Si en canvi vols girar a la dreta, primer has de contravirar a l'esquerra per poder fer el gir cap a la dreta. Això és una cosa que tothom sap fer de manera intuïtiva, però no explícita. Cap a l'esquerra. Si filmes algú anant en bici cap a tu i li dius cap on ha de girar, veuràs que contravira contínuament i automàticament. És exactament el mateix que el que anomenem pèndol invertit o equilibri d'una escombra a la mà. Si l'equilibro i començo a caminar endavant, sempre caurà cap a mi. Si vull anar cap a tu, tothom sap com es fa. Si la tiro enrere, puc caminar endavant. Cal una petita inclinació inversa. Per moure el pèndol cap a una banda, primer mous la base en sentit contrari. I ara el pèndol s'inclina en la direcció cap on vols anar i pots tirar endavant. I passa el mateix amb un monocicle. Per anar endavant, primer cal pedalar una mica enrere. Per tant, t'inclines cap endavant i després avances. El que fas és mantenir aquesta zona de contacte just on ha de ser en relació amb tu. És com equilibrar l'escombra. En un monocicle fas un equilibri longitudinal i lateral amb els pedals, igual que en una bicicleta. Fas un petit contraviratge per moure el pes fora de la zona de contacte i un cop desequilibrat, pedalar i portar-lo sota teu. Ara, però, hauria de precisar que, de vegades, quan la direcció es bloquejava, resulta que inclinàvem en la direcció correcta de gir. Dreta, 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 dreta. Dreta, dreta, dreta. Oh, ho he aconseguit! Essencialment, per pura sort, havíem fet un cop de volant abans que aquest costat es bloquegés. Puc seguir així. Però no giris a l'esquerra o la pifiaràs. No puc girar a l'esquerra. El que és interessant d'això és que mostra que pots seguir dalt de la bici sense problemes, oi? Però no podràs girar mai a l'esquerra. El curiós és que mai podries iniciar el gir. És a dir, el més increïble és que virar no només serveix per girar, sinó també per equilibrar la bici. Just a la fusta.
Per què és difícil mantenir l'equilibri en una bici aturada? Molta gent creu que és perquè les rodes no giren, de manera que no hi ha efecte giroscòpic, però no és el cas. La veritat és que s'utilitza la direcció per mantenir la bicicleta dreta, però aquest mecanisme no funciona si estàs parat. L'equilibri no prové de com col·loques el cos a la bicicleta, sinó de com la fas virar. Fins i tot quan vas recte, constantment fas petits viratges per mantenir l'equilibri. Mous la zona de contacte de la roda davantera sota teu. És el mateix que fas quan equilibres una escombra a la mà. Per tant, si el ciclista és responsable de fer virar la bicicleta per mantenir-la equilibrada, com s'ho fan les bicicletes sense ciclista? Mentre una bicicleta es mogui a una velocitat suficient, pot seguir rodant indefinidament. Vaig adonar-me d'aquest fenomen gràcies als vídeos de Minute Physics. Et recomano que els donis una ullada. Malgrat que el terreny on vam anar a provar aquest efecte és molt accidentat, la bicicleta aconsegueix absorbir tots els sotracs i mantenir-se estable. I com ho fa? Tothom creu que és el gir de les rodes el que crea algun tipus d'efecte giroscòpic que fa que no caigui, com en aquesta demostració giroscòpica. La roda es manté amunt, tot i que la gravetat l'hauria de tirar cap avall. Però no és per això que les bicicletes són estables. Només cal mirar què passa quan bloquegem del tot el manillar per només poder anar bloquejat. Va! L'únic que passa és que la direcció està bloquejada. Puja-hi i no giris i deixa't anar. Algunes persones intenten anar molt ràpid. Ha! Altres experimenten amb tècniques d'equilibri extrem. Va, inclinat! No vagis massa ràpid. Però fins i tot amb l'efecte giroscòpic de les rodes, ningú va poder mantenir la bicicleta en posició vertical més que uns segons. Això no és segur ni un segon. És tan difícil mantenir l'equilibri en una bicicleta amb la direcció bloquejada com ho és en una bicicleta aturada. La veritable raó per la qual les bicicletes són estables sense ciclista és perquè estan dissenyades intel·ligentment per autovirar. Si comencen a caure cap a un costat, el manillar gira en la mateixa direcció per fer virar les rodes. Almenys 3 mecanismes són responsables del viratge correctiu d'una bicicleta. El primer és que a causa de l'angle de la forquilla davantera, l'eix de direcció interseca el terra just davant d'on la roda toca a terra. Si la bici s'inclina cap a l'esquerra, la força del terra sobre el pneumàtic fa girar la roda cap a l'esquerra. Si la bici s'inclina cap a la dreta, la força del terra empeny la roda cap a la dreta. La roda davantera d'una bici és essencialment una roda giratòria caster, com les dels cotxets o dels carros de la compra. Condueixis com condueixis, la roda s'alinea i roda en la mateixa direcció. El segon motiu del viratge correctiu és que el centre de massa del manillar i la roda davantera es troben lleugerament davant de l'eix de direcció. Quan la bicicleta s'inclina cap a l'esquerra, el pes empeny la roda davantera cap a l'esquerra. Si la bicicleta s'inclina cap a la dreta, el pes la fa virar cap a la dreta. I el tercer mecanisme és un efecte giroscòpic que, però, no manté la bicicleta en posició dreta, només ajuda a virar. Si tens un giroscopi i prems cap avall pel costat esquerre, el giroscopi girarà a l'esquerra. Si prems cap avall pel costat dret, girarà a la dreta. Això es coneix com a precessió giroscòpica. Sembla com si la força que apliques fa efecte a 90 graus des d'allà on l'has aplicat. Per tant, les bicicletes són estables perquè autoviren. Tenen mecanismes integrats per autovirar. De fet, no calen els 3 mecanismes per crear una bicicleta estable. Els investigadors han creat aquesta bicicleta d'aspecte estrany per demostrar un fet. No té efecte giroscòpic perquè les rodes giren
en contra de les rodes que toquen a terra. A més, no hi ha efecte càster perquè la roda davantera toca a terra davant de l'eix de direcció. Però aquesta bicicleta és estable per la distribució de masses, la força de gravetat de les quals la fa virar en la direcció en què s'inclini. Entendre com funcionen les bicicletes encara és un àmbit d'investigació actiu. Hi ha un programa que pots utilitzar per introduir tots els diferents paràmetres de la geometria d'una bicicleta i veure el rang de velocitats en els quals serà autoestable. I aquesta investigació està donant lloc a millors bicis. Aquest prototip té un motor intel·ligent al manillar per ajudar a virar i mantenir la bicicleta en posició vertical fins i tot a baixes velocitats. És curiós que encara se segueixi estudiant com funciona l'equilibri de les bicis quan tots, des de petits, hem après a controlar-les, oi?